Durant anys va encendre el primer fuet dels passacarrers de la Patum i des dels plens ha vist com la festa canviava de dalt a baix. Des dels moments en què costava trobar gent per saltar a la plaça fins a aquell any en què van arribar saltant un sol salt més de 120 plens. I tot això mentre naixia, creixia, es feia gran i saltava a la plaça de Sant Pere la seva estimada Patum de la Llar. Avui, a Vides de Patum, Alfons Alsina Palleco. Alfons, la teva Patum ha estat sempre una Patum de foc, no? Sí, sempre de foc, sí, això sí. Sempre amb els plens. Sí, sempre només plens. Jo he estat sempre només amb els plens. Des dels 16 anys? Des de 15-16 anys, sí. Des de que vaig sortir de l'escola, quasi bé. Què va passar? No sé, jo vaig començar aquí, vaig començar a ser ajudant, començar a fer alguna trena d'aquestes per vestir caretes i aquestes històries, i llavors hi havia el Jordi Ferran, l'enterramorts que diem, no?, de la funerària, que era un dels vestidors que hi havia llavors, que n'hi havia molt pocs, i llavors ells se me'n van portar com a ajudant, no? Jo era el seu ajudant de vestir plens, o sigui, vaig ser molts anys només ajudant. Fins que va arribar un moment que hi havia el Pepet Sobrevies com a cap dels plens, que llavors em va dir, si vols ficar de vestidor, fica-t'hi ara, perquè és que si no ja fa molts anys que estàs aquí i si no, no t'hi podràs ficar. Fica-t'hi ara. Inclús la primera bata que vaig tenir de vestidor me la va donar ell, que era una de seva. Vaig fer els començaments amb el Pepet Sobrevies. Llavors vas poder entrar a la comparsa, però fins que no va arribar aquest moment, compaginaves el fet d'ajudar amb saltar de ple a la plaça. Saltar de ple, sí, perquè... Com era llavors? M'ho he d'imaginar com ara? Sí, no, que va. Jo vaig començar a saltar de ple, que saltàvem 48 plens, i sortíem des d'aquí, des del jutjat d'abans, des d'aquí una àrea d'informació i turisme. Al carrer dels Àngels, no? Al carrer dels Àngels. Sortíem d'aquí i des d'aquí uns passaven cap a la plaça de Sant Pere per dalt, per allà a la pastisseria Pujol davant, i els altres baixaven per aquí els quatre cantons, cap aquí i pujaven per aquí. Llavors es repartien, no? I era molt diferent. Inclús jo et vaig a dir que moltes vegades jo sempre havia saltat amb el Joan Lluís Sala, l'oculista, i moltes vegades ell em deia, bueno, què fem ara? Llegim el diari aquí a la plaça o què? Perquè és que moltes vegades se saltava molt bé, era molt maco, era preciós, no era com ara, que hi ha aquesta massificació tan sèria, no. Escolta, hi havia molta gent que volgués saltar, també? O costava? No, costava. No hi havia massa gent. Eren els que saltaven sempre? Les famílies més o menys benestants, i tenien 4 salts assignats. I tant si venia, per exemple, a inaugurar el Pantano al Franco quan venia el rei, doncs llavors els tenien de fer per nassos, aquests 4 salts, no? Llavors, esclar, jo era íntim amic de Joan Lluís Sala i tenien els 4 salts ell. Llavors jo l'acompanyava 2 i ell m'acompanyava 2, d'aquests 4 salts que tenia ell. I vam saltar molts anys junts. I quan vas començar a fer de vestidor, això es va acabar, no? Això es va acabar, llavors ja no puc saltar a la plaça. No podies pujar a la plaça perquè aquí ja feia. A veure, jo l'últim salt que vaig fer ja no era vestidor. Jo em vaig jubilar als 70 anys. Als 70 anys vaig dir, ara prou. Ara que en disfruti el jovent, que treballi el jovent i que en disfrutin ells. I vaig plegar als 70 anys, però els hi vaig dir, si necessito un salt alguna vegada, me'n podreu aconseguir un, però només faltaria. I el centenari de la coronació de la Mare de Coral va ser el meu últim salt de ple. Ja tenia 73 anys. Alfons, com és la feina d'un vestidor? Bé, la feina d'un vestidor és força sacrificada, perquè la gent no se'n dona en compte, però el ple que salta a la plaça, primer se'l té de vestir, primer tens d'anar a buscar, o sigui, l'Ajuntament ara ens porten la Vidalba, però tens de lligar fuets, tens de repartir fuets, aquí baix la gent no paren, i a l'hora de vestir doncs tens d'anar a tota pastilla, perquè és que si no els últims doncs s'estan ofegant, no dic ofegant, però bueno, és això, que les passen punyeteres, no? Llavors, esclar, sempre hi ha el clàssic que diu, bueno, jo vull ser l'últim, no? Tothom vol ser l'últim. I llavors aquí baix hi ha molta feina a fer, de veritat que sí, Són gent molt sacrificada. Ara és un procés molt controlat i molt organitzat i molt supervisat, amb moltes mesures de seguretat, però això no sempre ha estat així. No, i tant que no. I no havia passat mai res, perquè jo recordo els avis, que podria dir noms, un Amadeu, una sèrie de gent així, un Diego, que anaven amb el caliquenyo a la boca i estaven lligant fuets sense cap problema. Mai hi havia hagut foc ni mai hi havia passat res. Mai no s'havia encès un fuet aquí dins? Sí,
Sí, però el fuet de la Patum, hi ha molta gent que es pensa que tirant-lo a terra i aixafant-lo ja s'ha apagat. No, no. El fuet de la Patum, si s'encén, l'agafes, el trenques i s'ha acabat. El tros que queda el llences i no passa res. Aquesta era la mesura de seguretat, Quan s'encengui un fuet, el trenquem i ja està. Ja està. Sí, i no passa res. I ara hi ha també, per exemple, el control de quantes persones salten, amb els tiquets. Sí, això sí. Això hi ha sigut sempre? No. Això és ara. Ara es va posar la normativa aquesta de que només poden saltar 100 plens cada vegada i amb les caretes, o carotes, que no sé si se'n diuen caretes o carotes, de l'Ajuntament. I llavors, abans, hi havia la gent particulars que portaven un pilot de caretes i lligaven una etiqueta, te les tiraven allà a terra i et deien vesteix-me aquestes caretes, I es portaven els monos, es portaven tot plegat, s'ho portaven tot ells. Gent que venia de casa, amb la careta de casa. I amb el mono posat. I que tu no tenies que controlar si en vindrien 1, 2 o 15, no? Llavors, esclar, hi havia les caretes que posava l'Ajuntament. I llavors ningú sabia a veure quantes caretes particulars portarien. Hi havia vegades que ara salten 100 plens, però hi havia hagut alguna vegada que havien saltat 120. A veure, o sigui, això era una disbauxa fins que s'hi va posar mà i no sé quin cap de vestidors va ser el que va fer això. Em sembla que va ser, no sé si va ser el Pepet Sobrevies, em sembla que va ser, que va dir ara prou. I llavors va ser quan es van posar aquestes 100 caretes que són les que salten ara. Sí. Per tant, tu has vist des de quan hi havia menys plens, 48, ens deies abans, fins als 120, no? Sí. I ara aquesta època que ja s'ha estabilitzat més al voltant dels 100, no? Sí, no, i ara està molt bé, perquè inclús abans tampoc es podia saltar baix a la plaça de l'Hospital, perquè encara hi havia l'Hospital llavors. I llavors se saltava tot aquí a la plaça de Sant Pere. I ara se'n reparteixen entre 20, 21, 22 a la plaça de baix de l'Hospital Vell, aquí a la plaça dels municipals, i els altres salten a la plaça d'aquí dalt de Sant Pere i és diferent. Creus que ha canviat molt l'experiència d'un ple saltant a la plaça? Sí, molt. O sigui, ara, per exemple, no en volíem nassos de saltar de ple. Per la gent, no per el que importa el risc de saltar de ple, no, que va, sinó per la gent. La gent, perquè hi ha molta gent que d'aquí a Berga no tant, però molta gent que venen de fora i d'aquí a Berga també alguns alerta. Però vull dir, molta gent que venen de fora, que van a la Patum de Berga perquè creuen que és una disbauxa, que és anar-se a emborratxar, que és anar-se a fotre el gamberro, a trinxar-ho tot i això. I això, esclar, a la plaça es nota molt, això, molt. Alfons, tu has viscut també algunes experiències, diguem-ne, singulars que heu fet als plens. Per exemple, les masses plenes, no? Sí. Que això és una cosa que s'havia fet antigament a la Patum, però que ara feia dècades que no veiem fins que ho vau recuperar. Sí, feia 100 anys quan es van tornar a fer les masses plenes, que per sort vaig tenir la sort de ser un dels elegits, érem 4, que vam saltar les masses plenes des de feia 100 anys que no s'havien fet. Una experiència maquíssima, preciosa, és impressionant, molt bé, sí. I també em sembla que una vegada va saltar a la plaça amb 2 plens i un acompanyant? Sí, no, l'acompanyant era jo. Tu eres l'acompanyant? Exacte. I acompanyaves a 2 plens alhora? Vaig saltar 2 plens alhora i això ja fa molts anys. Això també una mica perillós, Sí, no, vam fer les cues al revés, i un era el Ramon Sobrevies, que ara ja no hi és, pobre, que havia saltat molts anys de ple, havia sigut cap dels plens també, i l'altre era l'Antolín Barra, que aquest sí que és encara aquí, i jo al mig, i jo deia, voltem, i voltàvem tots dos, un al revés de l'altre, i una Patum preciosa, jo el recordaré tota la vida, sí, i tant que sí. Alfons, sempre heu estat aquí? En aquesta plaça, la plaça de la Ribera, que molta gent la coneix com la plaça dels plens, no? No. Primer vam començar a vestir plens allà a lo que és ara, el que havia sigut el jutjat, que ara és l'Informació i Turisme, d'aquí al carrer dels Àngels. Exacte, sí, jo vaig començar allà amb el Jordi Ferran, sí, vaig començar allà a vestir plens, sí. Com és la relació, la vida entre la família dels vestidors? Molt maca. Hi va haver alguna vegada, i parlo ja de forces anys enrere, que hi havia hagut algun problema, principalment entre caps, per dir-ho d'alguna manera. Però ara després és una família molt maca, tots molt ben avinguts, no hi ha hagut mai cap problema, i si hi ha hagut algun problema, el cap s'ha cuidat de solucionar-ho ràpidament. Hem parlat de com vas fer de ple, de tots els anys que vas fer de vestidor, però hi ha una altra cosa que has fet tu a la Patum, que t'ha marcat molt, no? Que és la Patum de la Llar. La Patum de la Llar. I hem vingut aquí al carrer Balmes perquè la Patum de la Llar abans es feia on hi havia l'Escola de la Llar, que era en aquest edifici, no? Les monges, que era l'Escola de l'Amparo, que tenien el seu pati aquí dintre, i llavors quan ells es van marxar, que van deixar aquesta escola allà, i el convent, perquè havia sigut convent també, doncs llavors es va agafar com si fos una... O sigui, hi havia l'Escola de la Llar,
de la llar dels disminuïts psíquics. I llavors aquí, exacte, aquí. Llavors aquí es feia la Patum, de la llar, sí. Clar, ara potser ens pot sonar estrany, però en aquell moment no ho era tant, perquè hi havia patums als barris, hi havia la Patum infantil, i no era estrany tampoc que la llar Santa Maria de Queralt també volgués tenir la seva pròpia Patum. La seva pròpia Patum, sí, tant que sí. Per això, i és això que la canalleta aquesta disfrutaven tant, perquè els veies tant d'aquesta manera, perquè és això que quan vesties un ple, doncs a vegades semblava com si estigués una mica collonit. Però després, quan li treies la careta, veies aquella cara de satisfacció que t'abraçaven i era impressionant quan feies això, sí. Jo hi he disfrutat molt la Patum de la llar. Per mi ha sigut una meravella de Patum. Jo he col·laborat tota la vida i continuaré col·laborant mentre pugui. Alfons, més enllà de la Patum de la llar, la Patum de la plaça i tot el que avui dia és la Patum, com la veus? Jo la veig, a veure, per dir-t'ho d'alguna manera, l'he vista molt maca i l'estic veient que s'està, a part d'estar molt massificada, perquè està molt massificada, jo veig que la Patum no és el que era, ni molt menys. I jo crec que no és per la Patum en si, perquè les figures continuen sent les mateixes, les comparses continuen sent les mateixes, però la gent venen aquí i no saben el que és la Patum, no viuen la Patum, i la Patum és per viure-la. I la Patum, a veure, jo ara podria dir una cosa que a molts els hi estarà malament, però hi ha molta gent, moltes persones, no gent, persones d'aquests que són caps de colla, d'aquesta gent d'aquí, que es pensen que les figures són seves. No, la Patum és del poble, les figures són del poble. Jo sempre ho he pensat així, I jo crec que els que som ja grans tenim de deixar lloc al jovent, perquè el món té de ser del jovent, i el jovent té de disfrutar de la Patum i de tot el que comporta. Jo crec que és així. No sé si penso bé.